Les imatges d'avui cap vespre des de Llucmajor. Un dia avui bastant tranquil, amb moltes estones de sol, amb temperatures al voltant dels 15 graus, en el cas de Llucmajor. Sí que és vera que el sol, idò, si estava bé, però la temperatura de l'aire ni era alta ni esperam que sigui alta aquests propers dies. Continuarem amb aquestes temperatures en general contingudes a moltes bandes, fins i tot per davall dels 15. Això sí, al sud, els Pitiuses i el Ponent de Mallorca sí que poden pujar qualque grau. Bon vespre. Continuem sense grans novetats pel que fa en aquest panorama meteorològic. Aquesta setmana en conjunt ha de ser tranquil·la. Avui ja ho hem viscut amb aquestes estones de sol. Demà de matí podem tenir qualque nigulat més, però en general veurem bastant el sol i així hem de continuar. Pel que fa a les temperatures, tampoc esperam grans novetats. I aquest vent que avui encara bufava del nord-est, en el cas del nord de les illes, pareix que ha de continuar fent-ho aquests propers dies. Per tant, la mà sempre continuarà certament moguda, sobretot cap al nord de les illes, al sud la situació serà més tranquil·la. Tot orientant-me en detalls, començàvem repassant algunes fotografies precisament d'aquesta mà, que al nord de Mallorca anava una mica moguda, aquí ho veiem des de Can Picafort, també cap a l'esport de Solla ho veiem d'aquesta manera, en canvi a Recer estava molt més tranquil·la. Aquesta mateixa situació s'ha de continuar repetint aquests propers dies, com vos comentava, ho veiem també des d'Esportitxol, i pel que fa a l'estat del cel, hi ha molt net de nígols en general, ja ho veus, aquests amb melers també florits, ja en bon mes de gener. I continuem repassant algunes fotografies més de l'hora baixa d'avui, amb aquestes enigolades que únicament eren decoratives, no arribaven a tapar el cel, i acabarem el repàs amb aquesta posta de sol, que ara mateix es dona ja a falta de 15 minuts per les 6 del capvespre. Ja se comença a notar que anem guanyant més d'un minut de claror diària, per tant, la posta de sol també comença a ser més tard. Repassem les imatges del Meteosat, avui sense grans masses de nígols a destacar en conjunt. Poqueta cosa també a la vista a curt i a mitjà termini, no esperam grans moviments en aquest sentit. Per tant, ja ho veus, sense grans novetats. Les novetats les hem d'anar a cercar a Navarra, anem cap a Tudela, allà on hem tingut aquest desbordament del riu Arga per mort de les plogudes que varen tenir sobretot durant el dia de diumenge, que va obligar a activar el pla d'emergència per inundacions. Però també hem de dir que durant el dia d'avui ja s'ha normalitzat aquest acabat i la situació no ha d'anar a pitjor. En concret, la cosa està millorant bastant. Repassem ara aquestes imatges de l'isobàric, aquest mapa isobàric per aquestes properes jornades, perquè continuem amb aquestes tracetes d'aire fred que ens continua enviant, aquest passadís de vent del nord-est. La causa de tot plegat és la posició d'aquest anticicló cap a les Illes Britàniques, que bombeja aquest aire, també humit. En alguns moments també podríem tornar a repetir nígols baixos a primeres hores del dematí, aquestes properes jornades, i ja ho veus que no se vol moure, és un bloqueig anticiclònic que ha de durar bastants de dies. De moment, ja vos dic que a mitjà termini tampoc veiem novetats. Com a mínim, aquesta setmana no esperam canvis significatius. I ara parlem de canvi climàtic, ja que tenim algunes noves dades que ens ha fet arribar el programa Copernicus sobre aquesta tendència de temperatures d'aquestes darreres dècades. Mireu, des de l'any 1970 la tendència alcista és molt contundent, és molt evident. Nosaltres hem marcat aquesta línia blava que fa referència a aquesta mitjana climatològica dels darrers 30 anys, des de l'any 91 fins al 2020. I allò que veiem és que, per exemple, en els anys 70 quedàvem molt per davall de la mitjana que tenim avui en dia. En canvi, aquests darrers anys, si anem al final de la gràfica, veurem com ja quedàvem clarament per damunt. De fet, 16 dels darrers 17 anys ja queden per damunt d'aquesta mitjana dels darrers 30. De fet, no veiem cap patró de reversió en aquesta tendència, sinó que més aviat veiem fins i tot una accentuació aquestes darreres dècades. De fet, si parléssim d'aquesta mitjana climàtica del període preindustrial de l'any 1850 al 1900, l'augment de temperatura en relació a aquesta mitjana ja seria al voltant de 1,3 graus. Recordeu allò d'intentar evitar arribar a 2 graus respecte al període preindustrial? Ja en duim 1,3 i mirant aquesta tendència, la veritat és que molt optimistes no podem ser.
Però bé, parlem de coses més a curt termini, parlem d'aquesta previsió que esperam per al dia de demà. A primeres hores del matí podem notar qualque nígol més, principalment cap a Eivissa i a Formentera, també cap al ponent de Mallorca. En principi no haurien de ser molt destacables, però sí que tindríem qualque nígol una mica més espès. Després, durant el dia, s'han d'anar esveint, tindrem ja moltes més estones de sol, un sol que ja lluirà des de ben inicis de la jornada cap al llevant i cap al nord de les illes. A destacar encara aquesta mica de passadís de vent del nord-est, que bufarà moderat cap al nord de les illes, mantenint aquestes àrees de forta maror. En canvi, la resta, el vent bufarà molt més fluix i la situació marítima també serà bastant més agradable. Pel que fa a les temperatures, atenció a aquesta propera nit, perquè les mínimes sí que poden ser baixes. De fet, cap al mitjorn, sobretot de Mallorca, poden tenir temperatures clarament per davall dels 5 graus i després les màximes, i de poques novetats, continuarem amb valors al voltant dels 13-14 cap al nord i dels 16, puntualment de 7, cap al sud. La previsió per a dijous tampoc canvia gaire, però sí que es veurà que aquesta persistència d'aquesta miqueta de vent del nord-est, que per ventura aniria fluixant ja durant el dia de dijous, faria que la humitat de cada vegada fos una mica major. I això es pot traduir amb aquests intervals de nígols baixos a qualsevol banda de les illes que poden anar presquent amb major presència. Pel que fa a les temperatures, sense gaires canvis, continuarem amb aquests valors bastant frenats a la majoria de bandes, al voltant dels 15 graus, una mica més altes aquestes temperatures cap al sud. I pel que fa a l'avanç de previsió, segurament allò que hauríem de destacar sigui la possibilitat d'alguns bancs de boira que es poden anar formant, sobretot durant les primeres hores del dia, per mort d'aquesta saturació d'humitat que esperam a les capes baixes. També poden tenir intervals de nígols baixos, però vaja, en principi també hauríem de veure bastantes estones de sol durant aquestes jornades, amb un lleuger repunt de les temperatures, segurament a mesura que anem avançant a la setmana a les portes del cap de setmana. Per tant, ja ho veus, a curt termini no tenim grans canvis a destacar, continuarem amb aquesta presència bastant important del sol i en temperatures que no volen canviar, vaja, una setmana de continuïtat en relació a allò que ja han tingut durant el dia d'avui. Nosaltres, de moment, ens acomiadem aquí. Vos desitgem que passeu una molt bona nit. Fins demà, que vagi bé.